Les fortes pluges matinals col·lapsen diferents punts de la comarca i el transport públic. Arxivada la causa contra la gent que va disparar un home a la comissaria de Cornellà. Un brot de parvovirosi provoca un alt nombre d'infeccions a gossos de Collbató. Bona tarda. El Baix Llobregat ha estat una de les comarques més afectades per la pluja intensa d'aquest dimarts, que ha provocat afectacions al trànsit viari i al funcionament del transport públic. S'han quedat sense servei alguns trams del tram baix i de la línia 1 i 5 del metro i s'han espaiat els aterratges a l'aeroport del Prat. A la zona dels Alts del Prat han caigut 48 litres i mig en 30 minuts. La pluja ha estat la gran protagonista d'aquest matí, sent la responsable de grans afectacions en la mobilitat al barcelonès i altres comarques catalanes, com el Baix Obregat. El Xàfec ha deixat 50 litres en mitja hora a la capital catalana, una quantitat semblant a la registrada a la zona del port de Barcelona, Zal del Prat de Llobregat, on s'han quantificat 48,5 litres en 30 minuts. Les dues rondes en sentit Llobregat estaven pràcticament col·lapsades i els usuaris del transport públic han patit el tall de servei entre les estacions de Coll Blanc i Sants Estació de la línia 5 de metro, a part d'altres alteracions en les línies 1, 2 i 3. Pel que fa al funcionament del tramvia, s'han patit retards en la T1 t2 i T3 i alguns trams s'han quedat sense servei, com el comprès entre l'estació hospitalenca de Can Rigal i la de Montesa, al municipi d'Esplugues. Precisament en aquesta ciutat, la pluja torrencial ha provocat filtracions en l'escola Isidre Martí, i problemes de baixants al centre de Prat de la Riba. L'aeroport del Prat, per la seva banda, s'ha vist obligat a espaiar els aterratges dels vols per les dificultats meteorològiques. Es tracta del tercer gran aiguat en poc més de dos mesos, que causa grans alteracions en la vida quotidiana. El primer va ser el 30 de juliol i el segon el 6 de setembre, que va ser encara més intens. Queda arxivada la causa contra la Mossa d'Esquadra que va abatre un home a la comissaria de Cornellà el passat 21 d'agost, l'atacant portava un ganivet a la mà i amenaçava amb agredir els policies que es trobaven a recepció. El jutge finalment ha fallat a favor de la gent, determinant que va actuar en defensa pròpia. Es tanca el cas de la mossa d'esquadra que va batre a trets de l'atacant que entrava a la comissaria de Cornellà el passat mes d'agost. Segons un comunicat de l'USPAC, el sindicat policial que portava el cas, la mossa d'esquadra hauria actuat en defensa pròpia. Destacar més que aquesta acció és meritoria, ja que hauria actuat en protecció del seu company i la resta de policies de la comissaria. A la resolució del cas també es va destacar que la mossa va abatre l'atacant perquè no tenia una altra alternativa i que si no ho hagués fet ella ho hauria fet un company seu. Recordem que l'atac es va dur a terme el passat 21 d'agost a les 6 de la matinada quan l'atacant va intentar entrar a la comissaria amb l'excusa de fer una consulta. Un cop dins, l'home va intentar agredir els agents amb un ganivet de grans dimensions fins que la mossa d'esquadra el va batre amb quatre trets. La mossa va al·legar al judici que realment va tenir la sensació que es tractava d'un atac terrorista que podia posar en perill la vida de la resta de policies de la comissaria. Malgrat això, la defensa de la mossa d'esquadra lamenta que el Departament d'Interior no hagués comparegut en defensa de l'actuació de la gent i qualifica aquesta mancança com un atac a més de la seva nefasta de gestió. En les darreres tres setmanes s'estan produint a Collbató i al Bruc un nombre molt alt de casos de parvovirosi en gossos adults i vacunats. De moment se'n desconeixen les causes, però cal remarcar que la malaltia ha modificat el seu patró d'afectació, ja que normalment els casos detectats eren en cadell sense vacunar. La parvovirosi està produïda per un virus que afecta el tracte digestiu des de la llengua fins al còlon de l'animal. Els símptomes comencen amb vòmits, quasi immediatament es produeixen diarrees i després diarrees hemorràgiques, deshidratació i un deteriorament de l'estat general de l'animal. Normalment els casos detectats eren en cadells sense vacunar, però fa unes setmanes que està afectant a gossos adults i vacunats. Es tracta d'una malaltia d'evolució ràpida, molt greu i molt contagiosa. El pronòstic és fatal sense tractament i per això és indispensable un correcte diagnòstic i tractament precoç si es comencen a notar símptomes en la mascota. Aquí los animales están sueltos, están en el jardín, comen cualquier guarrería y vienen muchas veces, muchos vienen con vómitos y diarreas. La gente está acostumbrada a que esos vómitos y diarreas es un problema banal porque han comido algo y a veces tardan en traerlos. Claro, no, es una enfermedad muy rápida, de evolución muy rápida, entonces hay que actuar lo antes posible. Entonces, yo diría que si hay un animal que está apático, que empieza con vómitos y e inmediatamente empieza con diarreas, a ver, no, no tiene por qué ser el virus, pero mm, deberían de acudir inmediatamente al veterinario. Aquest tractament es basa en dieta rica en líquids i en reposició intravenosa hidroelectrolíctica. Els consells del veterinari... Lo primero es que cuando salgan a pasear procuren oír no donde haya, haya pasado perros, si hay alguna, algunas heces por ahí que no dejen al perro que las huela, si es una, una persona que ha tenido su perro vi, palmovirus y, y ha superado la enfermedad, que por favor recoja sus cacas porque durante dos semanas va a estar emitiendo virus. Els animals que han estat infectats excreten el virus en les seves deposicions en un període de 7 a 10 dies. Per això la principal via de contagi és al carrer, quan els gossos ensumen femtes infectades la raó d'aquest virus en aquestes zones? No se sabe, lo que te decía, todos los virus mutan. Es como los virus de la, de la, gripe, que cada año hay un virus, una cepa nueva. Pues aquí, de hecho, el parvovirus también ha ido mutando. Lo que pasa es que se ha ido controlando. Y ahora suponemos que hay una, una mutación, hay una cepa mucho más agresiva, així doncs, els veterinaris insisteixen en la importància de que les persones propietàries de gossos recullin les femtes, portin els gossos lligats i controlin els animals perquè no ensumin les deposicions dels altres gossos. D'aquesta manera es minimitzarà en gran mesura el risc de patir la malaltia. Antoni Balmón és el tercer alcalde que més cobra a Catalunya amb un sou anual que supera els 70.000 euros, el que venen a ser més de 5.000 euros al mes. Ho revela un informe del Ministeri de Política Territorial sobre les retribucions anuals dels carres electes. L'alcalde socialista Antoni Balmont rep per la seva dedicació exclusiva al consistori de Cornellà de Llobregat 71.604 amb 40 euros bruts a l'any. Se situa així en la tercera posició de la llista de batlles que més cobren a territori català, després de la Colau, alcaldessa de Barcelona i Carles Pellicer, de Reus. La retribució de Balmón està per sobre de la que perceben els seus homòlegs de Tarragona, Lleida i Girona. Aquest informe del Ministeri de Política Territorial permet consultar els sous de tots els alcaldes d'Espanya segons la seva dedicació. Per exemple, a la comarca, Josep Perpinyà, alcalde de Sant Just d'Esbert i president del Consell Comarcal del Baix Llobregat, cobra 51.563 euros per la seva dedicació exclusiva a l'any. Lluïsa Moreta a Sant Boi de Llobregat, rep 68.481 euros bruts pels 12 mesos. TKB i la ONG Ajuda en Acció van presentar ahir a Cornellà un programa innovador per a prevenir l'obesitat infantil a través de la realització de tallers i la intervenció directa dels instituts en les conductes alimentàries dels més joves. L'Institut DKB i la ONG Ajuda en Acció han desenvolupat un total de 33 tallers en el marc d'un programa innovador per a prevenir el sobrepès i l'obesitat infantil a través de les escoles. El projecte es portarà a terme en col·laboració amb els alumnes, pares i mares i també la comunitat educativa per tal d'aconseguir una experiència integradora que promogui bons hàbits alimentaris i conductes saludables. I és que, segons un estudi recent, 4 de cada 10 infants tenen accés de pes, una xifra que suposa més del 40% del col·lectiu. Es por eso que desde la década B, Sambulwood comprometra la creación necesitada de promoción de un estela de vida más activa y saludable. Y es un problema de tal magnitud y de tal gravedad que eh, si las cosas no se cambian, probablemente esta generación eh, de niños y niñas pues, será la primera en la historia que tendrá menos esperanza de vida que las generaciones precedentes, lo cual es... Muy grave. La promoció d'aquests hàbits ha de començar des de l'escola i, en concret, el va jobregat als tallers es duran a terme a centres escolars de Cornellà durant el curs 2018-2019. En ells es promourà, entre d'altres coses, la ingesta de més fruita i verdures i la reducció dels aliments ultraprocessats, així com una major activitat física. La nostra feina és vincular-la a la vida diària de l'institut, però després hi ha una altra feina que és més comunitària, que és perquè allò no es quedi a l'institut, eh, hem de traspassar les barreres del centre i fer que allò arribi a les famílies. L'aparició d'hipertensió en col·lectius molt joves o també el desenvolupament d'una diabetis tipus 2 han estat els desencadenants de campanyes com aquesta. Per això, tant de que bé com ajuda en acció, han volgut abordar la qüestió des de l'esforç col·lectiu i la cooperació de tots els sectors possibles per fer dels habits saludables un estil de vida entre les noves generacions. A partir d'ara, les bicicletes podran circular pel centre de la calçada a les zones 30 de Sant Boi. Un canvi en l'ordenança de circulació facilitarà que les bicis i els cotxes comparteixin espai a la ciutat. El ple municipal ha aprovat una modificació de l'ordenança de circulació que permetrà a les bicicletes circular per la part central de la calçada a tots els carrers de Sant Boi senyalitzats com a zones 30, és a dir, amb la velocitat restringida a 30 km per hora. Aquesta mesura forma part de l'estratègia de l'Ajuntament per fomentar l'ús de la bicicleta com a mitjà de transport habitual al municipi. L'Ajuntament considera que aquesta modificació facilitarà la circulació urbana de bicicletes i la convivència amb els cotxes en condicions de major seguretat. El canvi normatiu s'acompanyarà amb una senyalització nova a l'entrada i a l'interior de les zones 30, on es pintarà el terra, un senyal de limitació de velocitat a 30 km per hora i el pictograma d'una bicicleta. D'aquesta manera, els conductors de cotxes o motoristes veuran de manera clara que entren en un espai diferent, de circulació més lenta i compartit amb un altre tipus de vehicles. 80 anys després dels bombardejos a Sant Just, s'obren les portes del refugi antiaeri que es va construir per protegir la població en plena guerra civil, aquesta recuperació permetrà conèixer les vivències d'algunes persones durant la guerra gràcies a la implicació de diferents artistes locals i a les noves tecnologies. Ahir va fer 80 anys del bombardeig que va patir Sant Just d'Esvern durant la guerra civil i en relació amb aquesta data es va inaugurar la rehabilitació del refugi antiaeri, un projecte que a més és la creació d'un espai de memòria en base a noves tecnologies i creació artística. Els espais exteriors es diferencien en tres parts. Un mur pintat per un grafiter de Sant Just que plasma la por del bombardeig i la gana que va passar a la població. Els vídeos en 360 graus creats en base de cinc històries reals documentades i interpretades per cinc actors del municipi i la tercera part és que artistes locals de Sant Just han creat peces artístiques relacionades amb cada personatge. En aquests sis anys que ens separen des del 2012 cap aquí, es va fer un projecte de recuperació i rehabilitació d'aquest refugi, un projecte que ja era en el pressupost municipal, però que per diferents rons no es va poder executar, fins que un guany, amb una subvenció de, de, de poc tefa, de fons europeus, hem pogut realitzar la rehabilitació més eh, aquesta museïtzació, diguem-ho així, d'aquest espai exterior. Per tant, els diners que hi havia de pressupost municipal s'han utilitzat per fer aquesta museïtzació d'aquest espai exterior. A partir d'ara, per poder visitar el refugi, s'haurà de fer la reserva a través de la pàgina web a la secció de reserves. De moment, només es pot visitar una part del refugi, que són uns 80 metres, per una qüestió de normes de seguretat. Es podrà allargar fins al carrer Ateneu, però de moment no es sap quan s'obrirà. Tot dependrà el pressupost. Unes 500 persones han participat a la marxa nòrdica solidària que s'ha celebrat aquest diumenge a Castelldefels per recaptar fons per l'Hospital Sant Joan de Déu. Aproximadament 5.000 euros es destinaran al desenvolupament i millora del centre hospitalari. Els castells de Falencs han recorregut el municipi fent una marxa nòrdica popular amb dos recorreguts diferents, un de llarg de 13 quilòmetres i un de més curt de 5 quilòmetres. Una activitat inclusiva i saludable que consisteix en caminar amb l'ajuda d'uns bastons amb la tècnica correcta. Hem fet dos recorreguts, un llarg de 13 quilòmetres, un curt de 5. El curt, en principi, era destinat per la gent gran del poble. Realment, en cas de fer és un dels municipis que treballa més amb la gent gran a nivell de salut i a nivell de marxa nòrdica. I el de 13 quilòmetres és un recorregut de, que li hem dit, mar i muntanya. treballant molt per combinar el que és la solidaritat, el que és l'esport i el que és la salut i entenem que aquesta marxa pues, aglutina els tres objectius que ens hem plantejat com a, com a Ajuntament. Aquesta primera edició de la marxa ha estat un èxit malgrat el risc de pluja i ha comptat amb participants de totes les edats. Ha sigut un recorregut fàcil, i bonic, perquè hem estat a llocs molt macos. Hem passat pel costat d'ànecs, hem estat a prop de, de les universitats, que estan molt guapes, la veritat. La marxa nòrdica és un esport que treballa el 90% del cos i que, a més, promou la socialització. Els dos recorreguts a peu han finalitzat el castell de Castelldefels amb una botifarrada. La gent gran de Sant Andreu de la Barca continua reclamant unes pensions dignes. Cada dilluns el col·lectiu es mobilitza per exigir un sistema de pensions estable. La lluita per la pujada de les pensions continua a Sant Andreu de la Barca. Com cada dilluns, aquest han sigut una seixantena de persones... Que, que no tenemos miedo, aquí somos poquitos, pero bueno, un poquito de aquí. Un poquito de allí, otro poquito de allí. Yo creo que hacemos mucho, s'han concentrat a les portes de l'Ajuntament de la ciutat per reclamar unes pensions dignes. Queremos vivir dignamente, sin muchos eh, lujos, pero sí que vivir, ya está. No tan sols, i després de l'acord arribat pel pacte de Toledo, de forma temporal, volen estabilitat. Que sea una cosa que sea continua, que no mm, en dos dies lo borren del mapa, com ha passat i ja no pels que estan lluitant ara mateix, sinó per les properes generacions. Por los que vienen detrás i també por nosotros. Una pujada pactada per l'any 2018 per sobre inicialment del previst i amb caràcter retroactiu. La pujada estarà lligada no al factor de sostenibilitat del famós 0,25%, sinó a la recomanació de pujada sobre l'índex de preus al consum. I el nivell de vida nos augmenten un 50, nos augmenten la luz, el agua, el gas, nos augmenten la vida con lo que nos, nos, nos dan de, de subvención, o sea, de aumento, nos aumenta mucho más la vida. Mira cómo ha ido la luz. Segons el Ministeri d'Hissenda, del cost adicional per l'Estat, la revisió de les pensions al 2018 serà d'uns 1.500 milions d'euros. Castellví de Rosanes ha habilitat una zona d'aparcament de curta estada a la Plaça per afavorir les gestions i compres ràpides. Les dues places de l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat tindran rotació cada 15 minuts de 9 a 2 i de 5 a 9 de dilluns a dissabte. L'Ajuntament de Castellví de Rosanes ha posat en marxa una zona d'aparcament de curta estada a la Plaça del Poble per afavorir la rotació ràpida de vehicles. La mesura està pensada per a aquelles persones que han de fer gestions i compres ràpides al centre del nucli antic un aspecte habitual, sobretot els dies feiners. Així, a les dues places situades al capdamunt de l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat, es podrà aparcar un màxim de 15 minuts de dilluns a dissabte, de 9 a 2 del migdia i de 5 de la tarda a 9 de la nit. La nova zona d'estacionament ràpid s'ha senyalitzat amb una placa horària. Es preveu també canviar el color de la pintura vial per fer-la més visible. Aquesta nova zona de curta estada funciona diferent a la zona blava del carrer de la Parra. A la zona blava es permet aparcar més estona, de forma també gratuïta, utilitzant un rellotge horari que es pot demanar a l'Ajuntament i està pensada per a persones que hagin de fer gestions una mica més llarga, com visites al metge o tràmits al consistori. A la zona de curtestada de l'Avinguda Mare Déu de Montserrat, en canvi, no cal rellotge. L'any 2012 es van deixar de vendre les bombetes incandescents. L'any 2016 va passar el mateix amb els focus halògens i des del passat 1 de setembre amb les bombetes halògenes. Aquesta prohibició de la seva comercialització és fruit d'una directiva europea que des de fa mesos ja n'havia prohibit la fabricació i que busca la introducció progressiva de la tecnologia LED. Els avantatges del LED respecte a les bombetes halògenes són molts. El principal, però, és l'estalvi en la factura elèctrica. A més, el preu del letge és molt competitiu. El primer és el consum. El consum baixa molt. Després, la durabilitat de l'aparell la, o de la bombeta del led és molt més llarga la duració d'una bombeta led que una lollera. I també bueno, n'hi doncs, ha un altres... Eh afegis, un, unes altres conseqüències que, per exemple, la bombeta a s'escalfa molt més, la de LED s'escafa molt menys i bueno, és una bombeta molt, molt, més agradable. Durant el mes que ha passat des de la 10 de l'Elogen, molts clients han tingut dubtes a l'hora de substituir les bombetes foses. D'altres, en canvi, conscients dels avantatges del LED, opten per canviar directament totes les bombetes per obtenir un estalvi a la factura de la llum. Moltes, si sí, no, amb les pujades aquestes del preu de la llum, bueno, moltes venen esgarrifats amb l'última factura, és que m'han cobrat això, és que m'han cobrat... I a veure, pressupost, quan m'acosta canviar totes aquestes bombetes? I hi ha clients que ja fan mesos i un any i pico que han canviat totes les bombetes i, i han dit que molt bé, millor llum, molta estalvi de consum i estan molt contents. I és que avui en dia hi ha un gran ventall d'opcions per il·luminar amb tecnologia LED. De fet, tots els tipus de bombetes que es fabricaven fins ara tenen el seu equivalent LED, fins i tot els fluorescents. I això LED també tipus de, de color més, més normals. N'hi ha també un més extracàlido, que és més groc, però bueno, i ara qualsevol tipus de bombeta que, que veiem, que sigui decorativa, etc etc. tot aquest tipus de, de bombeta pues, és molt més groc que la, que la blanca. La blanca freda cada vegada es ven més. És una bombeta que és massa freda. La tecnologia LED, que fa uns anys semblava gairebé una cosa de la NASA, ha arribat per quedar-se i fins i tot ja està substituint a les bombetes de baix consum, que són menys eficients que el LED i contenen substàncies contaminants com el mercur. L'associació ASAM, que ajuda les víctimes d'assetjament laboral a l'Hospitalet, senyala que en els darrers anys ha crescut el nombre de persones que s'han adreçat a l'entitat per denunciar possibles casos de mòbing en els llocs de treball. Enguany, l'entitat celebra el seu 15è aniversari. L'entitat, amb 15 anys de vida a la ciutat, alerta que encara hi ha molts treballadors que no s'atreveixen a denunciar situacions d'assetjament per por a perdre el lloc de treball, un fet que amb la crisi econòmica s'ha accentuat. Tot i això, el nombre de casos ha anat creixent des de principi d'any. Fins a 20 persones s'han adreçat a SAM per explicar la seva situació, que en alguns casos pot derivar en greus conseqüències. Que vas a treballar doncs, per dins i a partir d'aquí doncs, no pots fer una feina com com cal, i bueno, té efectes a la vida personal, a la vida social, a la vida familiar eh, devastadors. Garcia apunta que sectors com l'ensenyament, els cossos policials, l'àmbit sanitari o grans empreses són els entorns de treball més propensos a viure situacions d'assetjament laboral un testimoni d'un altre suïcidi, de Pablo Díez, que era treballador de l'empresa metropolitana de transports, que es va suïcidar. Des de l'entitat hospitalenca han posat a la venda un disc per recaptar fons per poder finançar l'associació, que té com a missió ajudar a les persones que pateixen aquest tipus de conflicte laboral. Fem un CD per pagar les despeses del telèfon, de l'ordinador i de la pàgina web un disc en el qual hi han col·laborat fins a 35 músics i ha comptat amb el disseny de l'il·lustrador Albert Trilla. El recopilatori es pot adquirir contactant amb l'entitat, que és el Centre Cultural de Santa Eulàlia. Les activitats per a famílies amb nadons comencen a fer-se lloc a l'agenda de les biblioteques de l'Hospitalet. Amb elles, els més petits de la casa tenen l'oportunitat de començar a descobrir el plaer de la lectura. Divendres passat s'iniciava la temporada de l'Hora del Conte a la Biblioteca de la Plaça Europa. Com cada any, a partir del mes d'octubre, la xarxa de biblioteques de l'Hospitalet ofereix diverses activitats familiars dirigides tant als infants com als seus pares que s'allarguen durant tot el curs. L'Hora del Conte és una de les més populars i s'ofereix en dues modalitats, una per infants i l'altra per nadons. El Club del Nadó és el nom que li han posat a l'activitat per als més petits, que no tracta només d'explicar un conte, sinó també de donar consells als pares per explicar-los a casa. Club del Nadó, ho enfoquem més com, com s'explicava amb els contes abans, com te'ls explicava l'àvia, així més recollit, mmm, tot i que després també fem una dinàmica, bueno, com, heu, com, com heu pogut veure, fem una dinàmica que està basada en el conte, no? que a vegades és una cançó, altres vegades és un poema, altres vegades és, és fer una activitat manual, i, i bueno, la veritat és que ja ho heu vist que les famílies i els nens s'ho passen molt bé. El Club del Nadó es fa una tarda al mes a cada biblioteca adscrita a la xarxa i els encarregats de fer l'activitat són sempre voluntaris de les biblioteques. Aquest espai permet als més menuts observar, escoltar i compartir la lectura d'un conte amb els seus pares. D'aquesta manera comencen a familiaritzar-se amb els llibres, s'inicien en l'ús de la biblioteca i tenen l'oportunitat de descobrir el gust per la lectura. És super Sant Pipa i a banda nosaltres doncs aprenem a segons contes, com explicar-los bé i és, és entretingut. Les places són limitades i per poder assistir cal inscripció prèvia. Les inscripcions es poden fer a les mateixes biblioteques o via formulari web. Amb motiu del Festival de Cinema dels Drets Humans, Gavamons s'organitzen una sèrie de xerrades on activistes d'arreu del planeta expliquen i comparteixen les seves experiències amb joves de la nostra comarca. Recentment, el fotoperiodista egipci Ahmed Ali ha estat a Gavà per relatar el seu exili. El jove fotoperiodista egipci Ahmed Ali ha denunciat aquest dijous a Gabà la violació de drets humans i la manca de llibertat d'expressió al seu país. Ho ha fet des de la biblioteca Josep Soler Vidal en una trobada que s'emmarcava en la 14a mostra de drets humans Gabamon, així com a la 7a edició de les ciutats defensores dels drets humans, on participa l'Ajuntament de Gabà. Estava fent reportatges o entrevistes amb molta gent, com Vena, Viene la muerte o otros tempos muy triste, pero tengo que hacerlo para mostrar al mundo que vas allí en Egipto o en otro mundo. Y en mi opinión, la fotografía más y muy importante más de va, escribir o otro, porque la foto o el vídeo es como, como, como ver otra cosa en tu cara directamente. Pero si podes puedes leer un libro pero no puedes entender como un foto un, un vídeo entonces la fotografía es una cosa muy importante Condemnat a 25 anys de presó per cobrir com a fotoperiodista una concentració en homenatge a un jove activista mort a trets per la policia, Ahmed Ali va haver de fugir d'Egipte el 2015 i actualment viu exiliat a Madrid. Des d'aleshores de no ha deixat de lluitar a favor dels drets humans i somia amb el dia que pugui tornar al seu país. Si puedo volver a mi país, Sin duda me voy a coger el avión, la primera avión y vuelvo porque es porque es mi país y te, tu, todavía tengo un sueño para cambiarlo, para, para mejorarlo. Entonces, sin duda, y también hay una frase me gustaría decir pues, no soy egipcio porque nació, nació en Egipto, pero soy egipcio porque egipcio nació de mí. Entonces, Egipto es un país, no puedo cambiarla en ninguna tierra del mundo. També en el marc de les ciutats defensores dels drets humans, l'Espai Maragall acollirà dilluns una taula rodona sobre les migracions al segle XXI, mentre que el dibuixant i activista Ramon Esono oferirà dimarts una xerrada a l'Espai Jove a la Casa Gran. Dimecres a la tarda, finalment, tindrà lloc l'acte de cluenda amb la participació de tots els activistes que conformen el programa. Aquestes i moltes altres propostes relacionades amb els drets humans formen també part del Gavamont, que s'allargarà fins al 20 d'octubre. I el tira marc continua creixent a Sant Andreu de la Barca. Prova d'això en són les diferents jornades fora de les competicions oficials que el club organitza. El proper dia 21 d'octubre serà la primera jornada d'interclubs de tir en 2D. El club de tir en bar de Sant Andreu de la Barca continua creixent. Amb ja 150 socis, el proper dia 21 d'octubre organitza la primera tirada 2D interclubs. Una lligueta que fem entre els clubs que són més propers a la zona nostra, que són Rubí, és Molins de Re i és Art Despí i nosaltres. Vull dir, està tot ubicat aquí, al Baix Llobregat, pràcticament. Unes tirades obertes a qualsevol tirador, siguin o no dels quatre clubs que s'organitzen. Una idea que sorgeix per donar l'oportunitat a tots aquells tiradors que no... Competeixen a, a lligues oficials o a campionats oficials, perquè els hi fa una mica de detall de posar-se ja a aquest nivell a competir, llavors... Fem unes tirades perquè aquesta gent pugui iniciar-se en el que és la competició. Diverses modalitats es duran a terme en les quatre jornades als diferents clubs. I cada club organitza, segons les seves instal·lacions, s'organitza una, una tirada diferent. Per exemple, a Rubí tenen un circuit de 3D, que és per la muntanya, a Riera, pujar, baixar, i allà es farà la tirada en modalitat 3D. Després a d'espí que tenen un espai molt gran, un camp eh, que es pot fer tir olímpic, allà es farà tirada eh, en la modalitat eh, olímpica. I potser per la Candelera, eh, organitzarà a eh, Molins de Rei, organitzarà tirada en sala. El matí del proper dia 21 d'octubre, tots tenim una cita amb els arcs i les fletxes. La Gàbia Buida és el títol de l'obra que han representat els quatre actors molinencs que formen part del col·lectiu Impuls Teatre, una companyia encapçalada per Jordi Riera. Durant la Fira de la Candelera de Molins de Rei ja van esgotar les entrades i des de llavors han estat rodant. Però la companyia Impuls Teatre no en tenia prou i ha volgut tornar a dur la Gàbia Buida a la vila, aquesta vegada, però, a la Peni. Amb Jordi Riera al capdavant i interpretada per quatre actors molinencs, La gàbia buida és una comèdia de teatre amateur amb cert to dramàtic que gira entorn d'una trobada entre dues parelles. La gàbia buida és una proposta que sembla una cosa i n'és una altra. No? Um, en principi comença amb un conflicte entre dos nens que acaba amb un cop de pal que fa que els pares s'hagin de parlar i veure si troben una entesa perquè allà hi ha hagut un agressor i un ferit. Tot comença així, per tant, amb bon entès entre els pares per trobar un acord conciliador entre les parts. Però en absència dels nens comencen a emergir molts altres conflictes que no tenen res a veure estrictament amb el que ha passat. I aquests altres conflictes és del que parla la Gàbia Buida. Amb el grup venim ara d'haver portat durant un any i mig el nit de ràdio 2.0, que és amb un to comèdia també, de la Cristina Clemente, per tant és un gènere que ens agrada molt aquesta comèdia que sembla tot comèdia però que hi ha moments que interpel·la l'espectador per tant és una comèdia que tendeix a drama diguem. i per tant des d'aquest punt de vista combina les dues, els dos gèneres I jo com a director em sento molt honorat de comptar amb l'Eva Moreno, amb la Mireia Pons amb el Jordi Costa i el Toni Lucas no? venir aquí i fer teatre en el món amateur vol dir buscar que la gent, la gent que ens ve a veure, li passi alguna cosa. No, no volem que en els personatges els hi passin coses i que no arribin a baix. No? A nosaltres el que volem és que qui els hi passi coses sigui els espectadors. I per això treballem aquest tipus de teatre. Esclats d'humor i reflexions sobre els límits d'allò que se'ns permet opinar sobre les vides alienes són els protagonistes d'aquests 90 minuts d'escena en què una trobada innocent entre uns pares que volen trobar la solució a la baralla dels seus fills es converteix en una batllada infinita de retrets i ofenses. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web 3 w a la carta.cat. Nosaltres tornem demà. Que passin bona nit.